L'associació colomenca Gramenet Imatge Solidària ha presentat el seu nou projecte anomenat Foto Solidària, que s'exposa al Centre d'Art Contemporani de Can Cisterer amb la col·laboració de l'Ajuntament. Hi participen 9 fotoperiodistes de renom com David Airop de La Vanguardia, Domènec Humbert del Mundo o el propi Joan Guerrero, president de l'entitat. Tots ells han donat desinteressadament les seves fotografies per contribuir a aquesta iniciativa, que pretén recaptar diners per a la Banya d'Àfrica. Serà Intermón Oxfam l'encarregada de fer arribar la recaptació del projecte als milions de refugiats que passen gana en aquesta part del món. D'aquesta manera, Gramenet Imatge Solidària segueix amb la seva aposta per vincular l'art i la fotografia amb la cooperació i la solidaritat. Per recaptar fons s'han posat a la venda 14 còpies signades de cadascuna de les 9 fotos. A mode de contribució, l'alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet, Núria Parlon, ha expressat que l'Ajuntament ha comprat 36 d'aquestes per lliurar-les com a obsequi a les personalitats que visitin la ciutat.